Si algú passeja aquests dies per Campelles, potser se sorprèn a l'observar un cartell situat en una paperera del davant de la casa consistorial. S'hi pot llegir: està prohibit deixar aquí les escombraries. I també es recorda que la sanció que es podria aplicar en cas de fer-ho seria de fins a 750 euros. Aquesta mesura es deu a que l'Ajuntament ha detectat que molts excursionistes que provenen dels boscos de la zona deixen bosses de deixalles o escombraries de grans dimensions que emplenen aquestes papereres i també els seus voltants. Bàsicament, el que més et fan és, com a mínim, tenen aquesta decència de ficar-ho a la bossa, i et deixen la bossa o a terra de la paperera. Si encara hi cap a la paperera, te'l foten a la paperera, que amb una bossa sola ja te l'emplena. Sí. Però és, més que tot és aquesta deixadesa de que, home, les coses no es fan així. Una paperera, ja ho diu el seu nom, no? No es pot deixar-hi la bossa de que portes de casa o que portes d'haver anat a dinar al bosc. La mesura afecta a totes les papereres del nucli urbà situades a la zona del carrer Major. Campelles no és l'únic poble de la comarca on s'ha detectat aquest comportament. A Sant Joan de les Abadeses també es va observar fa un temps que alguns veïns llançaven les bosses d'escombraries a les papereres.